Bé, bon dia, soc Maria Pilar Perea i soc la coordinadora de les obres completes d'Antoni Maria Alcover i de Francesc de Borja Moll. Podríem haver fet una presentació conjunta, però és molt possible que el temps s'hagués allargat massa i, per tant, hem pensat que el millor seria fer una presentació de les obres completes d'Alcover i una altra de les de Francesc de Borja Moll, que és el que farem ara. Quina és la necessitat de la publicació de les obres completes? A veure, en principi, d'una banda, sempre que s'han fet obres completes el que es pretén és recollir l'obra bibliogràfica d'un determinat personatge, i en el cas de Moll hem de dir que ell va significar per la cultura i per la llengua catalanes un element importantíssim i, per tant, és molt bo de donar-les a conèixer, primer per divulgar-les, després per conèixer també, perquè d'alguna manera publicar les obres vol dir també publicar les vivències del personatge, i d'altra banda per propiciar estudis derivats de les seves recerques. Això com ho fem? A través d'edicions rigoroses, completes de la seva producció. Ens interessa sobretot, a part diríem de les persones que ja coneixen Alcover i coneixen Moll, sobretot arribar a les noves generacions, arribar als nous a les noves fornades estudiants que estan interessats en aquests àmbits que van conrear tant Alcover com Moll, i a partir d'aquí generar obres derivades, que és el millor que podem fer per retre homenatge a aquestes persones. El procés d'elaboració de les obres completes, òbviament, sempre implica dos temps, dos processos. El primer procés, òbviament, el procés de recopilació. Moll ens ho va posar fàcil, perquè Moll ja tenia una bibliografia recollida que va publicar a Randa. El que passa és que aquesta bibliografia, com sempre passa, que les persones que fan recull de les seves obres de vegades obliden coses, i per tant la segona feina és, a veure, d'una banda, corroborar que estan publicades i on estan publicades de manera correcta, i d'altra banda, cercar-ne més. I això és el que ens passa sempre, que sempre de vegades trobem altres coses noves. I la tercera feina de l'obra d'edició és bàsicament la catalogació, la classificació. Són de característiques diverses, pertanyen a àmbits diferents, i el que pretenem és generar volums monogràfics que recullin aquell determinat vessant. És veritat que Moll, hereu com era d'Alcover, desenvolupa algunes dels àmbits que el mateix Alcover va desenvolupar. És normal. Però també és veritat que després ja ell brilla amb una llum pròpia, ell fa determinats treballs que no són necessàriament, diríem, allargaments de l'obra del mestre, i per tant també és interessant que quedin recollits. N'aprenem moltíssim, i el que pretenem és que la gent llegint aquestes obres completes també aprengui. Què ens aporta la lectura? Ens aporta sobretot veure les diverses facetes dels personatges, i aquestes facetes dels personatges, en aquest cas de Moll, el que fan és retratar determinats moments vitals. Hi ha dues obres que enceten les obres completes. Aquestes obres es van encetar el 2003 gràcies a una iniciativa del mateix Francesc de Borja Moll Marquès, és a dir, el fill de Francesc de Borja Moll. Va ser un moment que es va dir, hem de donar a conèixer aquests personatges en tota la seva magnitud, en tot el seu esplendor, en tota la seva producció bibliogràfica, i per tant vam encetar justament el 2003, va aparèixer el primer volum de Francesc de Borja Moll quan era el centenari del naixement. I va aparèixer, jo diria, l'obra millor que podia aparèixer en aquell moment, que és l'obra biogràfica, autobiogràfica de Moll. Moll ja havia fet dues publicacions prèvies, l'any 1970 i el 1975, amb dos treballs magnífics, els meus primers 30 anys i els altres 40 anys, i justament la represa i la compilació d'aquestes obres, gràcies a l'enyorada Aina Moll, vam tenir accés en unes notes, en uns redactats que Moll va fer per cloure. Ell pretenia fer un arrodoniment d'aquestes obres amb el final, i va agafar un títol magnífic, també molt interessant, que es diu, i a més amb un to festiu, que eren els meus penúltims 30 anys. Són notes soltes, però que d'alguna manera clouen, tanquen la part autobiogràfica. A més, aquest volum té un material fotogràfic interessant, que val la pena veure també els sants en els volums. Seguint encara amb l'àmbit biogràfic,
tenim el segon volum. El segon volum és una biografia. I de qui podia ser la biografia? Doncs del seu mestre, d'Antoni Maria Alcover. La vida de Moll té un punt d'inflexió, suposo que en va tenir molts, però hi ha un que és, diríem, remarcable, que li canvia la vida totalment, que és anar-se'n de Ciutadella i anar a parar a Palma i integrar-se a l'obra del diccionari i treballar amb Alcover, que ja l'havia conegut de jovenet quan era seminarista i que aleshores doncs, es posa al seu costat, es posa del bracet a treballar per l'obra del diccionari i per moltes altres obres. De fet, Alcover va encetar obres que gràcies a Moll les tenim tancades. Òbviament el Diccionari Català-Valencià-Balear, també l'Aplec de Rondalles Mallorquines i aquell treball magnífic, ara per dir-ne només 3, que és la flexió verbal en els dialectes catalans. Sense Moll, aquestes obres haurien quedat inacabades, tristament inacabades. Per tant, amb aquest contacte que Moll va tenir durant uns anys, molts anys, però són 11 o 12 anys que va tenir aquest contacte, diríem diari, clar, ja li va donar les pistes, ja li va donar doncs, la semblança del personatge a partir de la qual doncs, va fer aquell treball biogràfic d'Alcover, que és un home de combat. A partir, diríem, d'aquest home de combat, Moll va continuar treballant amb aquest àmbit biogràfic d'Alcover i també tenim un altre llibre que es diu Aspectes marginals d'un home de combat. Aquests dos componen el segon volum juntament amb altres articles que estan vinculats amb el resultat d'aquest contacte que va ser l'obra del diccionari. Vist tot això, ja passem a la producció pròpiament, a les línies de recerca, a les línies de treball de Moll. El tercer volum, i jo penso que tampoc no podia ser d'una altra manera, està relacionat amb un dels vessants que Moll va desenvolupar i que justament va desenvolupar arran del contacte amb Alcover. Quan Moll va arribar a Palma, una de les primeres coses que va fer va ser una eixida filològica, és a dir, un treball de camp per aplegar material per al Diccionari Català-Valencià-Balear i d'aquí venen els estudis de caràcter dialectal. Hi ha un estudi emblemàtic que es diu l'Estudi fonètic i lexical del dialecte de Ciutadella, fet molt jovenet, de fet era com, va publicar en una miscel·lània d'homenatge a Alcover, però és interessantíssim i realment val la pena explotar-lo, sobretot des del punt de vista comparatiu. Què passa actualment? Hi ha hagut algun treball de grau que alguna persona, algun estudiant ja l'ha agafat i ha vist des del punt de vista comparatiu el que passa evolutivament. També hi ha altres treballs, com ara el Parlar de Mallorca, que val la pena tenir en compte, i així com altres treballs vinculats amb la dialectologia i amb una de les seves ramificacions, que és la nomàstica. I a partir d'aquí tenim els llinatges catalans, que és una obra, com saben, molt interessant. Ja fixin-se que el Diccionari Català-Valencià-Balear recull aspectes, diríem, vinculats amb la nomàstica, però és amb aquests llinatges catalans, diríem, que es completa aquesta perspectiva. Què més tenim? Òbviament un altre vessant de Moll, que és l'obra gramatical. L'obra gramatical va sortir l'any passat, va aparèixer l'any passat, i recull també, com sempre, una faceta molt jovenívola de Moll. És la faceta que va desenvolupar amb els estudis gramaticals el 1931. A partir d'aquí, Moll sap, diríem, adaptar i fer evolucionar aquesta gramàtica primerenca, que va sortir, diríem, en forma de fascicles, en forma, diríem, d'articles breus, publicats al butlletí del Diccionari de la Llengua Catalana, i després va, diríem, compondre en diverses obres gramaticals fins a arribar a la darrera publicació. I és interessant perquè veiem no solament la ideologia gramatical, sinó també veiem també l'evolució de la gramàtica i també en l'àmbit dialectal, que és el que interessa. És a dir, és com reflecteix la Parla de Mallorca en una gramàtica que també té un caràcter normatiu. I aquest any què preparem? Doncs aquest any, bé, de fet aquest any també va sortir publicat un treball d'uns altres vessants de Francesc de Borja Moll, que va ser la seva faceta de medievalista i per tant de filòleg en sentit estricte. Moll va treballar
en treballs, diríem, des del punt de vista de l'edició de textos i sobretot amb l'obra lul·liana. I d'aquí va sorgir aquest volum d'estudis lul·lístics i medievals, que són una gran aportació tant a l'obra lul·liana com al Liber Elegantiarum, com altres treballs medievals, que el nostre volum el que fa és aplegar el que ell va publicar ja a les publicacions de l'Abadia de Montserrat amb el títol de Textos i Estudis Medievals i afegir-hi també altres tipus de treball que estan vinculats amb aquesta temàtica. I ara, enguany, el que estem preparant és també l'obra filològica de Moll, en aquest cas també i d'un Moll joveníssim, és a dir, Moll experimenta una evolució des del punt de vista, diríem, dels seus treballs, però arrenquen tots des de la joventut. I ja el 1928 fins al 31 va publicar un treball magnífic a l'Anuari de l'Oficina Romànica de Lingüística i Literatura, que era el suplement català al Romanisches Etymologisches Wörterbuch de Wilhelm Meyerluck. I en aquest sentit el que fa és actualitzar justament l'obra d'aquest romanista alemany. I després, a partir d'aquí, ens queden altres treballs que anirem publicant, sobretot 3 tipus de treballs, que seria l'obra lexicogràfica, que també veurem reflectida, l'obra que seria probablement de caràcter periodístic, l'obra sobretot de divulgació, i probablement, potser hi haurà un volum, o potser, depèn si el podem unificar, seria també la part d'entrevistes, d'obra rimada, d'humorisme, que tancaria ja pròpiament les obres completes. I ja m'he allargat una mica massa i sobretot el que he de fer és donar les gràcies a la nova editorial Moll per agafar, diríem, el relleu de la publicació de les obres completes i tenir aquesta voluntat de divulgar-les, de donar-les a conèixer i amb elles aquest personatge tan ric i tan enriquidor per tots nosaltres. Gràcies.